Millor tarda que matí, des del punt de vista climatològic, com a mínim. Bona tarda, benvinguts al Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia en aquest acte, aquesta tarda de presentació de dues recerques. Home, és un goig veure la sala prou plena i perquè, evidentment, les pròpies recerques ja reclamen aquest interès, sobretot als professionals que esteu vinculats amb aquests àmbits. No m'estendré gaire perquè realment el que teniu interès és conèixer la versió i la intervenció dels veritables protagonistes, però sé simplement dir-vos que estan en dues recerques que tenen un parell de cosetes en comú. Les dues que són prou heterogènies en quant a la composició dels equips, si podem, els equips de recerca, amb gent de la universitat, amb professionals, jo crec que això garanteix un producte, una recerca que segur que afina molt, perquè l'element acadèmic i l'element pràctic jo crec que és la parella perfecta, si es troba a l'equilibri, estic segur que ha estat el cas, i totes dues recerques comparteixen aquest element. I l'altre element, una mica ja vinculat amb la pròpia matèria, que tot fa referència a la problemàtica de l'element de la violència com a tal en els joves, cosa especialment preocupant. La violència sempre és un element que ens ha de preocupar en qualsevol capa d'edat madurativa de l'individu, però evidentment amb la gent jove jo diria que encara més, i tot esforç i tota feina que es faci al respecte per trobar solucions millor que millor, encara més necessària. Bé, res més, donaré la paraula a la Pilar Heras, directora general d'execució penal, de treballs a la comunitat i justícia juvenil, que ens deixi unes paraules. Gràcies. Moltes gràcies, Gabriel. Bona tarda a tothom. Tornem a ser-hi, Tornem a ser-hi per continuar, i com deia en Gabriel, amb un tema que ens interpel·la i ens estira, que és el tema de la violència. La violència que d'alguna manera ens trobem en aquesta feina en medi obert, i que d'alguna manera, que ens trobem a altres llocs també, però que ens trobem amb aquestes dues recerques en medi obert, i que d'alguna manera fa que aquests i aquestes joves amb qui estem treballant ens facin un senyal dient necessitem ajuda d'una manera més específica que d'altres vegades o que en altres situacions. A mi em fa molta il·lusió, una per la recerca o per les dues recerques, estar aquí, encara que sigui presentant ràpidament, perquè la feina guapa, per dir-ho d'alguna manera, la teniu amb la gent que hi ha aquí a la taula que ens acompanya i amb com es desenvoluparà tota la sessió. Però a mi em fa molta il·lusió, repeteixo, una perquè em trobo amb una companya de la UB que d'alguna manera ens trobem sempre, ella embarassada i jo no, que és l'Esther Luna, i després perquè... evidentment a la resta de companys i companyes que estem o que esteu treballant i que us proposeu que la recerca no sigui només allò de donar comptes de com anem fent les coses, sinó que també ens estiri i ens posi en situació a la pròpia gent que fem la recerca, en aquest cas que feu la recerca. El fet que es plantegin elements que estan a l'ordre del dia en el camp acadèmic, a l'ordre del dia en els diferents espais de la societat, quan parlem d'educació, d'intervenció, etcètera, etcètera, ens fa posar a to amb una sèrie de coses i ens dona també el senyal que no anem per mal camí i que estem treballant en la línia del que la societat ens demana, del que els nois i noies amb qui intervenim ens demanen i que permet que d'alguna manera anem avançant. Una cosa que m'ha donat molta satisfacció és que allò que sempre diem, fem moltes coses però no les acabem avaluant, en el cas de la segona recerca, i la primera estic convençuda que també, però en el cas de la segona recerca, que a més ho porta en el títol, el que estem fent és avaluar, validar, etcètera, i un programa que s'inicia d'una manera i que en els territoris, com sempre sol passar, ens l'acabem fent nostra, acabem tirant endavant les propostes que creiem que podem estirar una miqueta més i finalment acaba sent un programa amb vida pròpia, per dir d'alguna manera, un programa amb proposta pròpia, amb maneres de fer pròpies i amb alguns elements i amb alguns indicadors i amb alguns aspectes que tenen a veure amb la... amb la feina que es fa a cada lloc. I en aquest lloc han decidit, i em sembla molt bé, que es tirin aquests fils que són els que han considerat fonamentals. Hi ha una altra qüestió, i amb això acabo,
que a mi me'n resulta especialment rellevant poder-vos dir, que és que, com sabeu molts i moltes de vosaltres, en el pla d'acció prioritari que fem en el departament, en la nostra direcció general, hem posat l'accent i hem posat l'èmfasi en tota aquesta violència familiar, filioparental, en diguem a vegades, etc., i en com l'abordem des de medi obert. I això és una cosa que per alguna gent en un seu moment va suposar una mica un capgirell, un enfoc una mica estrambòtic, perquè respecte a com es feia arreu de les Espanyes, per dir-ho així, doncs semblava que nosaltres faríem una cosa diferent i que potser no ens en sortiríem, etc, etc, però hem apostat i hem apostat amb els equips de Medi Obert, de moment amb la gent de Medi Obert que ha començat a formar part amb la unitat d'innovació i programes de la Direcció General, i també amb gent que està treballant en centres per veure què passa amb aquesta violència. I n'hem fet, deixeu-me dir-ho així ràpid per anar a la idea, n'hem fet un dels programes d'aquesta prioritat de legislatura, que com sabeu és curta i que ens haurem de posar les piles per tirar endavant. Ho estem treballant, estem recollint elements importants de la casa, i deixeu-me dir-ho també en veu alta, gent molt bona que esteu treballant en medi obert, gent molt bona que esteu treballant aquests aspectes a nivell doncs, del propi departament i de la pròpia Direcció General, i estem sumant esforços, visions, etc., encara que hi hagi acords i desacords amb alguns aspectes, per construir, que al final és el que hem de fer, per construir una proposta que pugui, i volem que sigui així, que pugui donar resposta a algunes d'aquestes coses que sumarem a aquestes recerques que avui ens exposaran els companys i companyes que ens acompanyen. Per tant, per la meva banda, res més, però sí que vull apuntar aquest aspecte perquè estem confluint, estem sumant i estem tirant endavant amb una mateixa direcció, i penso que aquest és el lloc on d'alguna manera havíem de plantejar-ho, o com a mínim de recordar-ho o denunciar-ho, o com considereu, depèn de la informació que tinguéssiu prèvia. Jo penso que aquí ara farem un treball interessant i per tant no m'allargo, i donem en tot cas la paraula, si et sembla, Gabriel, a la gent que esteu a la taula per anar, i en Manel Capdevila, que farà de moderador. Doncs moltíssimes gràcies.